Bones, Xamscat! Ens veiem en un altre vídeo després de varis dies. En aquest cas ens trobem en l'event Don't Spill the Tofu, un anglès molt dolent, però bé, provem d'ingressar. Entrem al joc i a veure amb què ens trobarem en aquesta vegada. Va, vinga, Xamscat, unim-se, ens unim en el joc i a veure què ens trobarem. Per començar, ens trobem el Xai. Bé, Xai. I en 3, 2, 1, ja! I esbrinarem de què consisteix. De saltar. Va, vinga, va. Comencem de nou i hem de fer el salt màxim possible. I a veure... Molt bé, salt. Ui, quasi. Va, d'acord. Va, a veure, hem d'intentar... Garatge... Canviarem de cotxe, ens posarem... El cotxe no, el saltimbanqui. Ens posarem el cotxe, quin cotxe agafarem? Va, agafarem aquest mateix. Ok. I ara comencem, doncs. I ara, petit saltet. Molt bé, i quasi. Hem d'intentar arribar al següent bufador per anar al següent. Va, vinga. A veure, ja. Correm, que ens queda 1 minut i mig. Va, Xamscat, i a veure. Ui, salt. Quasi, però no... Aquí hem d'agafar, hem de fer mica de trampetes. Ja ho veig, hem d'agafar aquest, ja veureu què farem. A veure si ho aconseguim. 1 minut ens queda, 1. Ja! I salt! I no hem arribat. Hem d'intentar flotar fins a arribar al següent. Va, 2, 1... Hem de fer aquí el pro. Molt bé. Ai, que arriba. Ai, quasi, però no. Aquest és el truc, hem de saltar. A veure. Molt bé. Vinga, va, que arriba. Ui, no ha arribat. Va. Canviarem de vehicle. Hem de trobar un vehicle que sigui molt lleuger, que sàpiga volar molt. A veure, pesats. I posarem la moto també dels propulsors. Treurem aquest. I posarem els propulsors. Vinga, va. Llestos. I ok. S'ha acabat. Va, en el següent aconseguirem. Va, vinga, Xamscat. Enhorabona als campions i continuem! Va, següent. Molt bé, següent pista. Over Spire Front Right, Wheelie Forward. Endavant. Entrem. Pensa que pensis i som. Va, 2, 1. Iniciem a veure què ens trobem amb aquest. Quasi. Va, vinga, va. 2, 1. Ja. A veure. Vinga, va. Ah, no. Va, 3, 2, 1. I anem-hi, a veure com fan els altres. Vinga, de prendre miqueta dels altres. Vinga. Oh, no tinc prou força. Va. Continuem, va, vinga, va, saltimbanquis. El joc del saltimbanquis. Saltimbanquis. Quasi, però no. Va, canviem de cotxe. Aquí ens posarem. A veure, agafarem el nostre megacotxe.
el nostre cotxe de rally, auto de rally. 2. Ui, endavant. Vinga, nois, Chamscat. Vinga, va, mega salt. Ui. Tampoc, canviem de cotxe. A veure què podem agafar. Vinga, va, vehicle de neu. A veure què farem amb el vehicle de neu sobre la fusta. Mira, gràcies, el vehicle de neu sobre la fusta. A veure, sembla que funciona, de moment, Això és raríssim, un vehicle de neu sobre la fusta. No, tampoc no va. Continuem. I agafarem. Què us sembla? Agafem la supermoto. No, aquest, el hot rod. Aquest sí que és molt bo. Va, que ens queden 35 segons. I amunt. I avall. Va. Ui. Una mica més fort. Va, vinga, va. Va, que ara sí que ho farem. 2. 1. I aquest ja serà l'últim salt del dia. Es prepara aquí el hot rod. Prepara. Salti, banqui. Ui. Una mica més, però no hem aconseguit i s'ha acabat el temps. Bé, Chamscat, a la propera ho aconseguirem. Segur que a la propera guanyem. Fins ara aquí, aquest vídeo. Enhorabona als campions. I ens veiem a la propera. Espero que us hagi agradat el Hill Climb Racing 2 a l'event del salt. I ens veiem a la propera. Un gran like i subscriu-vos al meu canal. Gràcies. Fins ara. Adeu.